és moment de parlar de teatre i per això anirem fins a Tarragona, on aquest dissabte s'estrenarà l'obra Cecília al Teatre Magatzem i el 26 a la Sala Santa Llúcia. Per parlar d'aquesta obra tenim el programa l'actriu protagonista Encarna Lainez. Benvinguda a Carrer Major. Bona tarda. Vas estrenar? Tenim aquí una investigadora interna al programa, l'Anna Plaça. Ho havia de dir perquè és un homenatge. Al final, totes aquestes preguntes me les ha donat ben treballades aquesta companya que també és actriu. Sí. I em va dir que vas estrenar Cecília el mes de juny a la Selva del Camp i que va haver-hi molt bona resposta del públic. Sí, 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 sí. Jo estic molt contenta, per dir-ho d'alguna manera. Fins l'endemà no vaig ser conscient de com havia anat l'estrena. I em vaig emocionar molt l'endemà de l'estrena. Però sí, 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 hem fet una versió d'un clàssic d'Aigües Encantades del Joan Puig i Ferreter que va néixer a la Selva del Camp. Per això vam estrenar allà. Enguany, any 2022, fa 140 anys. També era una excusa per poder doncs, celebrar aquest aconteixement. I bé, doncs hem fet aquesta versió lliure que l'hem convertit en un monòleg. I qui parla és una de les protagonistes, la Cecília, i ens explica la història des dels seus ulls, des dels seus ulls de dona. Anem a pams, Anem a pams, que l'entrevista és llarga, si volem, i podem anar esmicolant, no?, totes aquests... que has donat molta informació. Primer de tot, tu vius a la selva, per tant, estrenar el lloc on vivim, normalment això és molt emocionant. Sí. I és com una mica mostrar-te els de casa, no? Si els de casa diuen que ho estàs fent bé, llavors ja t'atreveixes a anar pel món. Sí. Per tant, has tingut bona resposta i, com dèiem ara, el 19 i el 26 anireu a Tarragona. A Tarragona com, i a Reus. Com Exacte, Tarragona i a Reus. Sí. I com ho viviu, això? Estàs nerviosa? En tens ganes? Tinc moltes ganes, la veritat, sí. Clar, vull dir, jo visc a la selva, però soc de Tarragona. Llavors, és aquest dissabte que actuo a casa, per dir-ho d'alguna manera. Però ja fa un temps que visc a la selva, llavors doncs, sí que és cert que la gent que ens va acompanyar, doncs, hi havia força gent coneguda, també hi havia gent del poble que encara no tinc el plaer de conèixer, que també fa goig. Però sí, la gent va tenir molt bona resposta. Gent que coneix molt bé a Puig i Ferreter, perquè és un autor local, i gent que també ha fet un Aigües Encantades. Llavors, doncs, clar, s'ho miraven allí amb lupa. Una mica amb lupa, no? Però bé, si et van aprovar, bona senyal. Sí. Vosaltres sí que jugueu amb avantatge, perquè justament l'Anna comentava que era una, en Puig i Ferreter, és una d'aquestes lectures que es veu que feu a l'institut. Per tant, és un referent per molts i per moltes que el saben, no?, que l'han tingut molt a prop. Sí. Explica'ns una mica aquest autor modernista que malauradament... la resta de catalans que no som d'aquí, del Camp de Tarragona, potser no ens ha arribat, saps? Estaria bé com explicar una mica. Sí, a vegades això dels clàssics, no?, fa com una mica de peresa. Això és així. I més quan molts d'aquests clàssics són lectura obligatòria a batxillerat. Enguany, per exemple, és de segon de batxillerat. Llavors, un dels nostres objectius en fer aquest monòleg, en posar-li un llenguatge contemporani, per dir-ho d'alguna manera, un llenguatge més proper, llenguatge visual i corporal, perquè el text, molta part, és el text original, podríem dir. Llavors, doncs, una de les nostres idees és apropar-nos a aquest jovent perquè no vegin els clàssics com un rotllo, sinó que li puguin treure l'essència i que puguin treure suc d'aquest text. I després també la gent que està acostumada als clàssics, clàssics com a pesants, que és la idea que tots tenim d'un clàssic, no?, algú molt pesat, molt ferrenyo, doncs dir que també es poden transformar, guardant la mateixa essència, el mateix missatge que l'autor ha donat. Llavors tenim aquesta doble vessant. No sé si juguem amb avantatge, no sé si el jovent ens voldrà venir a veure, però bueno, tenim portes obertes per ells també. Aquí t'estiraré el fil. Tu, com a actriu i també com a espectadora, has vist mai, doncs, damunt de l'escenari alguna d'aquestes obres d'en doncs, Joan Puig i Ferreter? És comú que es passi al teatre, al text? Sí que el Nacional, per exemple, ara no recordo quin any, van fer un Aigües Encantades, també van fer La dama enamorada, que són les dues obres més
conegudes d'aquest autor. Al cap i a la fi, els autors així més clàssics tenen els seus hits, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo que sé, un Àngel Guimerà, doncs tindrà un Terra Baixa, no? Que ara és tan conegut gràcies a aquest programa de televisió. Tot i que ja ho era abans, però Puig i Ferreter doncs, no ha tingut aquesta ressonància com ha tingut el Guimerà o altres autors, com la Mercè Rodoreda, que ja és més contemporània. Bueno, sí, s'han fet versions. També passa que els clàssics moltes vegades han fet les obres companyies amateurs. Llavors també això em sap greu, perquè sembla que si ho fa una companyia amateur també s'ha de... No. Hi ha una feinada al darrere i hi ha companyies amateurs que fan molt bona feina i que no s'ha de desmereixer absolutament per res. Per tant, l'obra s'inspira en Aigües Encantades junt amb la Dama Enamorada, d'aquest clàssic modernista que diem que és en Joan Puig i Ferreter, fill de la Selva del Camp. Llavors, també n'heu fet una adaptació en forma de monòleg. Com ha sigut? Com ha sigut aquest enfocament, no? Abordar el text, dius, molta feina darrere. Sí. Quant de temps? Com vau decidir adaptar el llenguatge, la forma, no? Sí, exactament. Bueno, no tenim una forma de treballar així en tempos concrets, sinó que ha anat sorgint la història. Ha sigut una mica pas de formiga. Primer la idea, ostres, aquest text, clar, primer és llegir-te'l, però llegir-te'l bé, intentant entendre tota l'essència de l'autor, buscant informació extra, per dir-ho d'alguna manera, no? Fora d'aquest text, qui era Joan Puig i Ferreter, quin era el moviment que l'acompanyava, no? Aquests modernistes, què és el que buscaven, què és el que volien. Clar, això és previ a fer el treball de dramaturgia. Exactament, què és el que buscaven i què és el que volien, perquè sí que ens interessa, encara que ja no sigui el nostre llenguatge, per entendre com és que l'hem adaptat, què agafeu d'aquella època i què actualitzeu. Doncs, mira, no és el nostre llenguatge, però crec que el que reivindiquen pot ser molt vigent. Els modernistes, en el seu temps, i en el Puig i Ferreter, en aquesta obra, que és referit a diferents personatges que surten, ell es mostra com els modernistes volien treure de la ignorància, utilitzen aquesta paraula que és molt grossa i també surt a l'obra de Cecília, volien treure la massa social gran de la ignorància i volien el que avui en dia podem dir un empoderament de la persona, no? En aquell moment, tal com ho deien, era la lluita de l'home individual contra la massa social. Això què és? Doncs totes unes creences, tots uns costums, unes maneres de fer, no? Que avui en dia encara anem arrossegant, com pot ser el paper de la dona, que per sort ha canviat des que es va estrenar aquesta obra el 1908, ha anat canviant, però encara hi ha qui està submisa o a la seva parella, o el que diuen els pares, no? I això, per exemple, surt reflectit en aquesta obra de teatre. Podria allargar-me molt més, podria fer una classe aquí del modernisme, però potser no cal. No, jo ho trobo superinteressant, perquè al final el teatre, és veritat que a vegades ja no sé que sigui un musical, el que estaves dient, no? Si és un clàssic, hi ha com tot de prejudicis, ai, que si són amateurs, ai, que si és un clàssic, ai, que si jo no n'entenc. Clar, explicar-ho fa que segurament la ment està preparada per anar a qualsevol esdeveniment cultural, que la voluntat, segur que la vostra, és que arribi. Vull dir que al final això no és només per quatre lletres ferits. No, la nostra voluntat és que provoqui, com qualsevol obra de teatre o qualsevol art en general, jo crec que el públic s'ha de sentir provocat, no? T'ha de provocar alguna cosa. I, lògicament, a cadascú li provocarà una cosa diferent, no? Perquè, per sort, tothom som animals de sentiments, per dir-ho d'alguna manera, i cadascú tenim els nostres, no? I llavors, doncs, quan veiem una cosa, en aquest cas una obra de teatre, a cadascú de nosaltres ens anirà provocant diferents coses. Anem ja a aquesta protagonista. Qui és Cecília? La Cecília, tal com la marca el Puig i Ferreter, és la filla d'un cacic. Un cacic és una persona doncs, important del poble, podríem dir doncs, el qui mana
però no és polític, no és el mossèn, no? Que són aquests personatges doncs, una miqueta d'abans, per dir-ho d'alguna manera, no? Que marquen què és el que ha de fer la societat. També hi ha gent que va pel darrere, però que té molt de poder. Molt autoritari, aquest pare de la Cecília, molt clàssic. Llavors, ella, la Cecília, per això l'hem agafat a ella, no? Per aquesta energia que té, que vol trencar amb aquestes costums, amb aquests lligams que ens venen donats dels nostres pares, dels nostres avis, de, no? De generacions. Com ho vol trencar? Doncs fent obrir els ulls a les dones del poble, de que hi ha més món, perquè ella, la Cecília, ha anat a estudiar a la ciutat i ha anat a estudiar per ser mestra, que això ja ens diu molt d'aquest personatge, no? Vol conèixer món, pensa que el futur són els infants i vol treballar per ells perquè un món millor és possible. M'estàs deixant sense paraules perquè realment el paral·lelisme fa molta gràcia, no? Quan els clàssics són tan actuals, perquè estaves dient del paper de la dona i, clar, ara que venim també d'haver parlat amb la Marta Domènech d'Europa, estem pensant molt en Catalunya, un clàssic català, el marc europeu, però bé, la situació de la dona al món, doncs n'hi ha de tots colors, no? Sí. Llavors, aquesta mirada feminista és extrapolable a situacions que estan passant encara avui dia. Sí, clar, quan diem com a clàssic, tal com es va escriure, doncs s'escriu amb unes connotacions concretes, no? Ella, una noia jove de ciutat, ai, de poble, que va estudiar a la ciutat amb uns pares amb unes característiques molt concretes, tots els personatges no deixa de ser una obra de teatre, no? Llavors, tot està molt classificat. El bo, el dolent, el cul, l'incul, no? Està tot molt, molt marcat, però aquesta era una de les finalitats dels modernistes, que era posar un mirall davant de la societat. Ells feien teatre d'idees. El Puig i Ferrater feia teatre d'idees. És a dir, mireu, no? Us posem aquest mirall davant vostre perquè veieu, us sentiu apel·lats, no? Doncs hi ha qui compara o veu paral·lelismes amb aquesta obra de Ferrater amb Un enemic del poble, de Henry Ibsen. Què hi diries tu, que coneixes també els llibres? Doncs sí, es pot comparar perfectament. Per què? Perquè Puig i Ferrater va viatjar cap a França, era el moviment La Bohème, no? Els bohemis, per dir-ho d'alguna manera, ell volia obrir-se cap a Europa, com la resta de modernistes. I volia imitar què és el que es feia a Europa, el teatre que es feia, quins pensaments moderns, mai més ben dit, no? Modernisme, quins pensaments moderns per poder trencar amb el que s'estava fent fins al moment. Llavors, apareix aquesta figura d'Ibsen, que, per exemple, doncs, escriu La casa de nines, i llavors, doncs, ell se la llegeix i no és que la copiï, però llegint, anant al teatre, anant, no? Aprenem moltes coses per imitació moltes vegades, no? És una bona manera d'aprenentatge. Els nens petits aprenen així, per imitació. Llavors, doncs, ell es va mirallar amb aquest autor com amb tants d'altres, que ara no me'ls preguntis, que no me n'en recordo. També tot s'ha de dir, amb d'altres autors europeus del moment i volia imitar aquest. Llavors, mira, fins i tot et diré una curiositat. Com si diguéssim, no? Agafa aquest personatge europeu, però també mira què és el que s'ha fet fins al moment. Fins al moment hi havia la Renaixença. Un dels personatges importants d'aquesta Renaixença va ser un Àngel Guimerà, justament, que va escriure una Terra Baixa, no? Que ens explicava que la Terra Baixa doncs, vivia la gent benestant, per dir-ho d'alguna manera, i a la Terra Alta, no, ara m'estic liant, era al revés. Bé, bueno, per què ho dic això? Perquè justament el Puig i Ferrater fa el contrari, no? La gent inculta viu a la Terra Alta, en un poble alt, no? Per poder trencar també amb el que s'havia fet fins al moment. És una mica barreja de volem trencar el que s'ha fet, estem mirant a Europa i mireu el que s'està fent. Anem a fer com els europeus, anem a ampliar mires.
De fet, tot això segueix sent absolutament actual perquè inspirar-te en els grans, no? Inspirar-te en Ibsen, inspirar-te en aquests corrents europeus, doncs és una gran tasca que va fer Puig i Ferreter i que ens ha deixat com a llegat, no? Vull dir que fer aquesta síntesi i adaptar-la a la nostra cultura, al nostre context, aquesta mirada més social, no? Més reivindicativa de posar aquest mirall, doncs, ostres, aquest 1908 està molt a prop d'aquest 2022, no? Podríem dir, Encarna. I tant. I en petita escala podria dir, i ho dic amb boca molt petita, jo he intentat emmirallar-me del gran Puig i Ferreter per poder fer aquesta versió de la Cecília. Ho dic amb boca petita perquè, clar, parlem-ne, són paraules majors, el Puig i Ferreter. Des que has estat ara, que jo t'he estirat el fil aquí, de què va, no? De què va l'obra? Fem-ne mica d'avançament, un tastet, no? Fem un petit tastet. Clar, has comentat, no gaires, però alguns personatges, però clar, això és un monòleg. Sí. Jo no sé si la part audiovisual té un paper rellevant, perquè com m'haig d'imaginar? És l'obra i tu al mig de l'escenari? Sí. Sí, no tenim audiovisual. Potser en una altra producció jugarem amb audiovisuals, amb aquesta no. Fins i tot l'escenografia és bastant neutra. És a dir, intentem que ja no posar en context a on estem, com és l'espai. És superneutre, només sabrem que estem dins de casa o fora de casa. I llavors la mateixa Cecília explica com Puig i Ferreter la col·locava a l'escena. Es presenta. La Cecília es troba d'aquesta manera perquè és com el Joan Puig i Ferreter ha volgut que estigui, que comenci l'obra de teatre. Però deixeu-me que us ho expliqui la meva manera. I llavors és ella qui explica des de la seva mirada aquesta història. I com ho fa? Perquè, clar, hi ha molts personatges. Doncs és com col·loquialment, quan ens expliquem coses, ostres, l'altre dia vaig anar al mercat i em vaig trobar tal persona, sí, i em va dir, ai, no sé què, xata, no sé què. No, que imites la veu. No és que jo com a actriu faci no sé quants personatges alhora. No, no. Faig el personatge de la Cecília que explica una història on surten diferents personatges. No em vull estar de preguntar-te una cosa. Sempre a mi m'intriga i m'admira la feina dels actors i les actrius, no? Perquè realment és com no diré una possessió, però bé, per entrar en la vida d'un personatge, sí. Això, evidentment, ha d'haver-hi algun sotrac. Ha sigut fàcil entrar a la vida de Cecília? Clar, és que això fàcil o difícil és molt relatiu. Me l'he agafat amb moltes ganes. Llavors, crec que des del minut zero me l'he cregut. He cregut amb el que deia aquest personatge i llavors he pogut entrar bé. També diré que he entrat des dels meus ulls d'Encarna. A lo millor algun altre actor, actriu, diu, ostres, aquesta noia no entén res d'aquest personatge. També podria ser. Però bueno, com que és una versió miralls, lliure... No? Són aquests miralls, vull dir, cadascú interpreta el text segons els seus referents i la seva manera i el que vol aconseguir, no? Vosaltres comentaves que després parlarem ràpidament, que sou a Malí Produccions, però voldria apuntar que heu rebut una subvenció de la Diputació, no? Dintre d'aquests ajuts al sector cultural i aquesta me l'ha donat la companya Anna i volíem saber si això us ha obert a un nou ventall de possibilitats. Sincerament, ens ha ajudat a fer la producció. El ventall seria que això ens obrís portes a diferents teatres. Clar, l'altre dia feia la broma amb els meus companys. Vull dir, a Meli Produccions som tres persones, el Josep Maria Pinyol, l'Anna Fortuny i jo mateixa. L'altre dia els hi feia la broma, no? A vegades entre la gent del mundillo de teatre diem, assajars de covards. No, clar, però és que les companyies petites, al cap i al fi som una companyia petita, per molt que haguem rebut una subvenció, hem de fer 1.000 treballs i, a part, assajar i estrenar i estar davant del públic. Què vol dir això? Doncs ens hem de donar a conèixer. Per sort, hi ha mitjans, com ara vosaltres, que ens obriu les portes per donar-nos a conèixer. Hem de picar portes de teatres, hem de presentar el nostre producte, per dir-ho d'alguna manera, no?
Llavors, la subvenció ens ha ajudat a poder posar el fil a l'agulla a aquest producte amb aquesta ajuda, no? Però ara ens queda tota l'altra part, que és un programador, volem venir a actuar i tot doncs això. Des d'aquí en fem d'altaveu, que carrer Major, doncs donem recolzament, no?, a totes les iniciatives del Camp de Tarragona. Ja, per anar tancant, suposo que encara hi ha entrades per aquest dia 19. Sí, mira, i fins i tot des de la companyia volem regalar dues entrades. Llavors, si Vinga. Hi ha gent que ens està escoltant i vol entrar al nostre Instagram, amelie.produccions, doncs pot entrar en aquest sorteig que demà direm qui s'emporta aquestes dues entrades. Perquè la cultura cada vegada sembla que costi més, que pugui anar tothom al teatre o a altres esdeveniments culturals, no? Malauradament, tot està pujant de preu i ens encantaria, doncs, poder tenir el màxim de gent. Doncs en farem ressò, compartirem el vostre perfil d'Instagram, participeu en aquest concurs de dues, el sorteig de dues entrades per a Amelie. Gràcies, Encarna Lainez, per ser aquí a Carrer Major. Gràcies.